Nova final pel club de futbol Redis en la fase d'ascens a la primera catalana. Els de Marc Carrasco, líders en solitari amb 10 punts, viatgen fins al Baix Ebre per enfrontar-se a l'Ampolla, cinquens amb 4 punts. Els rojinegres buscaran una nova victòria a la tercera consecutiva que els permeti continuar liderant la Lliga i sobretot acostant-se a l'anhelat ascens de categoria. L'entrenador reusenc assegura que el rival és un bon equip. Màxim respecte i màxima atenció cap al rival perquè juga a casa. L'Ampolla és un bon equip, un equip que s'ha ficat per mèrits propis entre els tres primers al subgrup de les Terres de l'Ebre. Per tant, crec que serà molt i molt complicat i ara mateix no ens ha ocupat res més la nostra atenció que en treballar, en preparar-nos bé aquesta setmana per intentar competir el millor possible contra l'Ampolla. Si el Redis guanya, deixaria l'Ampolla pràcticament sense opcions de promoció, ja que se situaria 9 punts per sobre quan en faltarien 15 en joc. Carrasco explica quins són els perills de l'equip del Baix Ebre. Tàcticament, doncs, un equip que replega bé, que intenta sortir a les contres, que intenten viure, sobretot, deixant pocs espais entre línies, és a dir, que crec que serà un partit on nosaltres portarem aquesta iniciativa, que haurem de conviure bastant amb espai darrere de la nostra defensa i a partir d'aquí estar el més encertats possible a l'hora de superar aquesta primera línia i en situacions de finalització i d'àrea contrària. L'Ampolla Redis es disputarà aquest diumenge 1 de maig a partir de les 5 de la tarda.